vam posar en comú els temes que teníem en comú en relació a totes, com ho volíem plantejar, i a partir d'aquí vam fer sessions diferents, vam tractar temes diversos que d'alguna forma estaven relacionats fins a arribar d'alguna forma a crear l'exposició que tenim feta. Sobretot hem tractat el tema de la dona i l'identitat, de tot el que, o sigui, de tot el que pot relacionar la dona, no? I a partir d'aquí vam ficar el que és la discriminació, el racisme, vam ficar la por també, i diversos temes que també surten reflectits tots a la, realment a l'exposició. No sé, a mi sempre m'ha agradat la fotografia, i clar, i haver tingut l'oportunitat de poder expressar, o sigui, de poder aprendre tot aquest procés, no? Ha sigut com molt guai. Perquè clar, la Cel és fotògrafa, no? I vulguis o no, d'alguna manera, i amb les companyes, jo almenys m'he pogut enriquir personalment d'un munt de coses, no? Perquè la fotografia per mi era un hobby. Jo crec que aquesta exposició sobretot s'ha de veure amb ulls bastant oberts, però no hi ha potser la meva lona o les altres, sinó totes, perquè totes reflecteixen el treball de totes. I jo crec que això és important perquè amb els ulls ben oberts, perquè és com... Hi ha coses que si no les observes, no potser amb lupa, però sí amb una altra visió, o intentar mirar-ho d'aquell punt de vista, potser no s'acaben d'entendre, no, del tot i tal, i és molt guai poder com entendre el que està plasmat.